Bueno, aquesta manifestació va adreçada a totes les dones, ja sigui mares, tietes, germanes, àvies, etc. i que venim a reivindicar més que res la lluita que portem des de fa molts anys per poder tindre un treball digne, una vida digna, una vida laboral, ja sigui fora, dintre de casa, exactament perfecta. Pues jo penso que és una lluita que és de tots els gèneres, tant d'homes com de dones, i que llavors no és una cosa de... La dona ha de tenir el millor paper, i és clar que és el paper fonamental d'ella, però nosaltres pensem, jo pense que hauríem d'estar darrere reforçant el paper de la dona i ajudant a aquesta revolució. Reivindicar-nos sempre ha sigut molt prioritari, continuem tenint moltes menys oportunitats que molts homes degut a la bretxa salarial, al techo de cristal o simplement a la por de tornar a casa sola i les agressions masclistes. Continuem veient cada dia per la tele des de començaments de 2022 són més ja de 22 dones assassinades, cosa que creiem que no pot ser, no defendrem mai i continuarem sortint al carrer fins que aquests dos fets acabin. Todos los días son muy de más.